Es trobem a la plaça Major d'Ontinyent. Anem a gaudir del concurs de caps d'esquadra infantil. Acte que està dins de la Setmana Gran de les Festes de Boers i Cristians de la capital de la Vall d'Albaida. Els xiquets i xiquetes, representants de les 24 comparses, desfilaran a ritme de marxes mores i cristianes. Ja portem uns quants anys en el tema de l'escoleta i principalment els xiquets volen que vagin evolucionant més que res en el tema del pas, en els diferents tipus de marxa, marxa moro, marxa cristiana o pas doble. Principalment fem molt d'incapeu en que el pas, i després ja és poquet a poquet van evolucionant cada un a la seva línia, per comparse, cada un té el seu estil propi, i bueno, principalment és això, el pas perquè sempre no el perguin, que és el principal i el primordial en aquest cas. Rafa, quina edat tenen els xiquets que participen? Pues des de 7 anys fins a 13, els que participen. L'escoleta és de totes les edats, però en el concurs són de 7 a 13 anys. De totes formes, hi ha coses que no es poden fer, no? Bé, no els diem el que tenen que fer, ni tampoc. El que sí que ens agrada és que el cap d'esquadra pues, que siga en elegància, en poquet de, no sé, un poquet de xuleria, però al mateix temps en humildat. És una mescla de tres vessants molt importants. Així tenim els guanyadors del concurs de caps d'esquadra d'enguany i ens acompanya Iker per el bàndol moro i Adriana per el bàndol cristià. A veure, Iker, Benimerí, no és la primera vegada que tu participes, no? No, és la segona vegada. Molt bé. I m'imagino que l'experiència com ha sigut? Molt xula. La veritat és que molt xula ha estat. Molt positiva, no? Sí, sí, sí. Molt bé. Què significa per a tu guanyar? Tot. És que m'ha encantat. El públic i tot, quan ha saludat, no, inexplicable. Ara m'imagino, Iker, que quan arribes a la comparsa, no?, estaran tots molt contents. Sí, sí, això espero jo també. Molt bé. I Adriana és la primera vegada que participa, no? Sí. Estaves nerviosa, Adriana? Molt. Molt. Pensaves que podies guanyar o què? No m'ho imaginava. No sabia que anava a guanyar. Tu has anat a l'escoleta? Sí. I què destaques d'anar a l'escoleta, a veure? Pues que he tingut molts nous amics i que he aprengut molt el pas moro i el cristià, moltes coses. Molt bé. Ara quan arribes també a la comparsa dels Fontanos, m'imagino que estaran tots molt contents. No sé, espero que sí. Sí, segur, segur que sí. Sí. Vinga, doncs moltes gràcies als dos. Gràcies. De res. El president de la Societat de Festes, Vicent Pla. Vicent, hola, bona nit. Hola, molt bona nit. Sí que m'agradaria, en primer lloc, donar l'enhorabona per aquest concurs de caps d'esquadra, que bueno, pues, la 36a edició que celebra. Sí que m'agradaria que fes una valoració. Pues la veritat que una valoració molt, molt positiva, perquè dona goig baixar així a la plaça i veure els xiquets i xiquetes fer de cap d'esquadra ni sa maestria, ni sa elegància, ni sa bon saber fer, portant molt bé el pas. És un orgull per a un president de festes veure que hi ha cantera i que la festa està assegurada. Sí. Bueno, jo m'imagino que difícil, no?, l'elecció per al guanyador o guanyadora. Sí, sempre és molt difícil perquè la veritat que n'hi ha molt de nivell. Per què ha guanyat el Benimerí i la Fontana? Pues perquè els 24 primers trons així ho han escollit. S'ha fet este any una aplicació mòbil, val? Perquè es registrarà totes les puntuacions de tots els xiquets i xiquetes, i els primers trons han entrat a l'aplicació, han votat i en seguida hem tingut el resultat. La veritat que també, bueno, pues una valoració positiva de l'escoleta que feu en estiu. Sí, la veritat que sí, es nota moltíssim els xiquets i xiquetes que venen durant tres dissabtes a la plaça de la Tonda en esta ocasió a practicar, de fent de cap d'esquadra. Este any
hem volgut treure l'escoleta al carrer, que sí que és doncs, perquè un poc la vergonya, aquesta timidesa, i damunt aquest any ens han acompanyat també les tres bandes de música de la ciutat, les tres bandes joves de músics, i des d'ací sí que voldria agrair-los a tots ells, a tots els col·laboradors, al director de l'escola, a tots el seu treball i la seva dedicació durant els dissabtes. Molt bé, vinga, moltes gràcies. A vosaltres.